El president del Consell d'Eivissa, Vicent Torres, demana al ministre de l'Interior que desteni el terreny que hi ha al costat de la Comissaria de Policia Nacional a la construcció de pisos per a agents i altres funcionaris destinats a l'illa. En una carta, Torres explica la problemàtica que hi ha per cobrir aquest tipus de places vacants a Eivissa a causa de la dificultat per trobar habitatge a un preu raonable.